Nadal diferent. Confinats a dins les cases i privats de fer reunions, se'ns presenten unes festes marcades per restriccions, limitant nostres trobades que ens reunia per Nadal amb la família al vol de taula fent tertúlia fraternal, minvarant les abraçades que encenien la il·lusió. Sols ens queda la confiança que ens vindrà un any millor. Presoners d'aquest gran virus que s'escampa i que fa mal, no fa honor ni privilegis la infecció descomunal. Vetllarem i tindrem cura, mascareta, rentar mans i guardar sempre distància entre tots els ciutadans. I esquivar la malaltia amb desitjos de salut i fer fora la tristesa amb fervor i gratitud, fent un cant a l'esperança, fent un cant a la salut, i el Nadal farà la màgia que ens serà de gran ajut.